La irresponsabilitat del Partit Popular en el tema del tram és de juzgat de guàrdia. Per més que ara pretenguen ignorar-lo, la sentència judicial declara com il·legals tant les obres com el pas del tram per Ribalta. I és conseqüència de l'obsessió del Partit Popular per fer que el tram travessara el centre de Castelló en una línia recta. Per això no té cap sentit que ara pretenguem fer-se una altra trampa al solitari per eludir la sentència judicial. El canvi de posicionament de la consellera d'Infraestructures, Isabel Bonig, és totalment intolerable. El que està fent la consellera no és res més que ratificar les il·legalitats comeses pel seu partit, començant per Alberto Fabra i continuades pel senyor Bataller. Inclús a nivell personal, la senyora Bonig hauria d'anar en molt de compte per tal de no acabar com el nostre alcalde, imputat per un delicte de prevaricació, com és prendre una decisió injusta que suposa un abús d'autoritat i que va en contra d'una sentència judicial del Tribunal Superior de Justícia, ratificada posteriorment pel Tribunal Suprem. El que ha de fer tot el Partit Popular és començar a complir la legalitat per tal de deixar de malbaratar els diners de la ciutadania. Qualsevol altra opció podria ser considerada com a constitutiva de delicte.